Jo sóc l'Ester Hola, jo sóc en Carlos. i som Xocolata i Llibres. Després de l'èxit de cançons de les nostres festes, no ens podíem quedar aturats i ara ve Els nostres gegants. Serà un llibre il·lustrat i sonor de tots els gegants i els capgrossos de Menorca. En cada una de les pàgines es veuran els gegants de cada poble, però no només els principals, sinó també els que surten de tant en tant. Ana Tecla, en Soroll i sa fadrina, Sàvia Purema. o en Micanet. A cada una de les pàgines hi sonarà una cançó que volem que sigui de la banda municipal de cada poble. Per fer aquest llibre comptem amb la col·laboració dels ajuntaments i de totes les colles de geganters de Menorca. Per això volem destinar part dels beneficis a ajudar econòmicament a que aquestes colles segueixin fent feliços a grans i a petits. No només serà un regal ideal pels infants, sinó que quedarà en la conservació del nostre patrimoni. Confiem que un any més Xoriguer pugui ajudar-nos a fer realitat aquest projecte. Gràcies als vostres vots!